Sindicats i patronal han arribat a un preacord per a pujar els sous dels treballadors d'un mínim del 4% aquest any a les negociacions col·lectives i del 3% com a mínim tant pel 2024 com el 2025. Si es compleix aquest augment, suposaria un increment salarial mínim generalitzat del 10% als pròxims 3 anys. En parlem amb Elisabet Bach, economista i membre de la Junta de Govern del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Benvinguda, Elisabet. Gràcies. Creus que aquest acord s'ajusta a la realitat de la inflació que estem vivint? A veure, tenim una inflació l'any passat del 8%, aquest any estem entre el 4 i el 5%, per tant és important que la societat no perdi aquesta capacitat adquisitiva, és a dir, que si s'apugen els preus puguem mantenir la compra amb els diners que ingressem i per tant la pujada de salaris és important per poder mantenir aquesta paritat. Una altra cosa és que això es faci de tal manera que les empreses continuïn sent viables, és a dir, que puguin repercutir aquesta pujada en els seus preus. I aquí és on no totes les empreses ho poden tenir viable, i aquest punt és molt important. Tenint en compte que aquest preacord el que significa és que és un punt de partida a les negociacions col·lectives, quins creus que seran els sectors que tindran més marge per corregir els salaris? Més que sectors, diria que les estadístiques ens diuen que les empreses que tenen uns beneficis més importants i que per tant poden absorbir aquests increments són les grans empreses, sobretot les empreses de l'IBEX, del sector de l'energia i de la banca. Ara bé, si parlem d'empreses més microempreses, pimes, que com dèiem en un reportatge anterior són el 99% del teixit productiu, aquestes no tenen aquest nivell de beneficis. Per tant, aquí sí que ens podem trobar que hi hagi algunes que ho puguin absorbir i d'altres que no ho puguin absorbir. Per exemple, parlant de microempreses, sector comerç, vull dir, aquell veí, aquella veïna que té la botiga al costat de casa, doncs segurament ho té molt més difícil aquest tipus d'empresa petita. Fins i tot de repercutir-ho a través de productivitat, és a dir, de poder treballar igual, amb els mateixos costos o aquest increment, i poder vendre millor. La productivitat ens pot ajudar a anivellar aquests increments, però clar, s'ha de poder invertir i s'ha de poder desenvolupar. Elisabet Bach, moltíssimes gràcies pel teu anàlisi. Gràcies a vosaltres.